Els mostrem part d'aquest decàleg a partir del cas d'una família que avui passa per un procés de separació. Vull saber què passa. Expliqueu-m'ho. Sóc el vostre fill. Feu-me amb cura. En aquell moment vam sentir que no els havíem de dir que ens separàvem, perquè era una paraula molt forta, perquè en el fons sempre havíem d'estar, d'alguna manera, units per elles, no? I els vam dir que havíem decidit que no podíem viure més junts nosaltres, perquè no érem feliços així. Us estimo a tots dos i vull continuar compartint la meva vida amb cadascun de vosaltres. Per nosaltres va ser important que elles rebessin, que nosaltres intentaríem que per elles no canviés el vincle amb el pare i la mare, sinó que era una cosa nostra, d'adults, que nosaltres havíem decidit, però que de cara amb elles aquest vincle no havia de canviar. Necessito que seguiu decidint conjuntament, pensant en el millor per mi. No m'obligueu a triar. Et separes com a parella, però com a pare i mare no et separes mai, perquè ets pare i mare de les mateixes criatures. I el mateix diàleg que era important quan eres parella és el que seria ideal mantenir, no?, quan deixes de ser parella, i aquí és el gran repte. Quan us sento discutir, estic molt sol i tinc por. Em feu sentir culpable. En alguns casos es transformen en una eina de canvi i en una eina d'agressió cap a l'altre, no? Jo sé que l'altre vol que es faci d'una manera, ho faig de la contrària perquè sé que li arribarà i així li farà mal. Però en realitat estàs fent mal a les criatures, no? Doneu-me temps per acceptar altres persones importants per a vosaltres. Que et diguin, quina sort que tinc que la nòvia del papa em cau bé i és simpàtica, no? Bueno, doncs són petits passos, no?, perquè ells es puguin sentir bé la seva nova realitat, encara que a nosaltres ens costi. La relació amb els teus fills, quan ja no estàs en parella, estàs sol, es fa molt més intens, tant com a pare com a mare. I això és algo que jo crec que és bo i positiu, que també els hi dones als fills, no?, traient alguna cosa bona, no?, que puguis donar als fills.